Les càpsules de cafè d'Aneslé són un producte que s'ha estès a les cases de tota la Garrotxa. Producte que porta incorporada matèria orgànica com el cafè, però també plàstic i alumini. Això dificulta el seu reciclatge. No pot anar al contenidor d'orgànica ni al d'envasos, fet que provoca que normalment acabi el contenidor de rebuig, perdent així la possibilitat de reciclar els seus materials. És per això que el Consell Comarcal de la Garrotxa i Aneslé Espanya han arribat a un acord per a la recollida i reciclatge de les càpsules. Aquest acord recull el compromís de l'empresa de retirar i tractar, sense límits de quantitat i de forma gratuïta, les càpsules monodosi de plàstic i alumíniques recollides a les xaladeries públiques de la comarca. El compromís inclou que la companyia subministri les bosses per ser col·locades als contenidors on es dipositaran les càpsules. El Consell Comarcal es compromet a facilitar els contenidors adequats per ubicar les càpsules retornades. Nestlé, que comercialitza les càpsules Nescafé Dolce Gusto i Nespresso, Gestionarà la recollida de totes les càpsules, independentment de la seva marca, facilitant així la tasca de reciclatge de la ciutadania. Les recollides es realitzaran entre 8 i 10 vegades a l'any i el material es portarà a les plantes de reciclatge de Barcelona i Girona, segons el material del que es tracti.